És el cant de la carxofa, una oració religiosa dedicada al Crist de la Bona Mort. Enguany és la jove Sílvia Lucena, l'afortunada entre 6 candidates més per a entonar el cant de l'àngel. Aplega el Crist i a pujar l'àngel a la carxofa i es canta un cant de quan va morir el Crist. Una composició musical que es remunta a l'edat mitjana i que es conserva també a Silla, Aldaia i València. La seva posada en escena recorda també molt el misteri d'Elx. Encara que l'origen és medieval, actualment és un cant del segle XX que ja s'interpreta en tota l'orquestra de cambra i el cor de xiquets. És el punt central d'una festa que comença amb la processó dels clavaris del Crist i que culmina amb una eclosió de focs d'artifici. És el cant de la carxofa, una peça musical religiosa que s'interpreta en les festes de molts pobles de la comarca de l'Horta. També a l'Aquàs, la setmana que ve se celebren processons i este cant tornarà a sonar. Per escollir les veus infantils que l'entonaran, es convoca una prova dura de selecció. Es presenten 6 xiquets com a jutge tot un poble. Els veïns escolten i després voten. Enguany, Joan serà la veu que canta el dia 8 a la Mare de Déu de l'Olivar. Té 11 anys i repeteix com a àngel. L'experiència li permet conèixer els detalls de l'acte. Et pengen del castell o de la Mare de Déu de l'Olivar en un ferro i dins estàs tu en la carxofa. I un dia després, Marta serà l'encarregada de cantar al Crist. L'esforç i el treball diari bé li han valgut el suport del públic. Me esfuerza mucho porque no tenía tanto tiempo para hacer los deberes y bueno, está casi todos los días cantándola 2 veces o 3. Continuaran assajant fins al gran dia, quan davant de tots canten la carxofa. Majors. A nit va tindre lloc la processó del Crist de la Bona Mort, on no faltaren els personatges bíblics i les danses valencianes. I després, el moment més esperat. Josep ha sigut enguany el xiquet triat per interpretar el cant de la carxofa, una tradició que es remunta al principi del segle. Es recordaran sobretot per la gran mascletà que es disparà ahir. 700 quilos de pólvora i 3.400 carcasses esclataren en un espectacular mascletà que ha fet història.
tirar primero ahí la carcasa.